Comencem el programa d'aquesta setmana veient les conseqüències dels forts vents. Passarem pel minut de silenci mensual contra la violència de gènere. Coneixerem la proposta del Teatre Reclam per al novembre i veurem les darreres activitats organitzades a la biblioteca. Anirem a la xerrada sobre tècniques d'autonomia en majors i a la presentació de la novel·la Flores Muertas. Passarem per la festa dels Quintos i per la celebració de Tots Sants. Acabarem amb els esports. Comencem! Com va? Anar fent. Saps què m'han dit? A veure. Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. No me digues. I què diu? A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Cal recollir els excrements sempre. I cal que estiguem sensats a l'Ajuntament. I això? Com s'ha de fer? Mira, ves amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, infermaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. Hola, benvinguts i benvingudes a una nova emissió de Televisió de Vilafranca. El diumenge, el vent va ser el protagonista meteorològicament parlant, tant que va causar algun desperfecte al terme de Vilafranca. El pont de Tots Sants ha finalitzat amb una baixada de temperatures i fortes ràfegues de vent. Després de 2 dies amb temperatures poc pròpies del mes de novembre, el diumenge es va despertar amb forts vents. Les ràfegues enregistrades van arribar quasi als 100 km per hora, cosa que va provocar la caiguda d'un xop de les fonts de Llosar al mig de la pista que dona accés al paratge. La temperatura màxima va ser de 14 graus i la mínima de 8. Al matí, la pluja va fer acte de presència de manera feble, ja que només es van acumular 1,6 litres per metre quadrat. El dimarts tenia lloc el minut de silenci de cada mes per les darreres víctimes de la violència masclista. Així, Vilafranca mostrava el seu rebuig i condemnava els últims assassinats masclistes. La delegació del govern per a la violència de gènere ha confirmat l'assassinat de 5 dones aquest mes d'octubre. Ja són 51 les dones assassinades durant el 2019. Bon dia a tots i totes. Moltes gràcies per vindre. Ojalà no se tingueren que fer estos actes i aquestes coses i ens reunim així, com tots sabeu, per crear un espai de reflexió i per manifestar-nos en contra de la violència masclista, per rebutjar i per manifestar en contra de tots els assassinats masclistes que estan havent. Sols en el mes d'octubre s'han assassinat a 5 dones. Vale? Des de la delegació del govern per la violència de gènere es va confirmar l'assassinat d'una dona,
Dana Leonte, de 31 anys, assassinada per la seva parella a la localitat d'Arenas, Màlaga. La dona portava desapareguda des del mes de juny. Les autoritats van detindre la seva parella el 25 de setembre. Una altra dona, de 44 anys, a mans de la seva exparella, Denia. L'home de 54 anys va entrar sense permís a la casa de l'exdona i la va degollar. La filla d'11 anys de la parella hi era a l'habitatge en el moment dels fets. Una dona de 25 anys, assassinada per la seva exparella en un pis a Vic, Barcelona. Els Mossos van detindre l'assassí de 29 anys. L'últim assassinat va ser d'una dona de 41 anys a mans de la seva parella en Barcelona, el 31 d'octubre. La víctima tenia 2 fills menors d'edat. A data de 4 de novembre existeixen 3 casos en investigació en 2019. Ja són 51 les dones assassinades durant 2019, 1027 des de 2003 des que hi ha registre. La violència de gènere ha deixat més de 266 orfes i òrfenes des de 2013. Tan sols 9 dels 51 assassinats masclistes que s'han perpetrat en 2019 s'havien denunciat a l'agressor. Per aquest motiu i en compliment del Pacte contra la Violència de Gènere es convoca un minut de silenci avui dimarts. Totes i tots hem de dir prou a aquesta xacra social. Per tant, farem un minut de silenci a partir d'ara. Ja. Moltes gràcies. Aquest mes de novembre arriba carregat de teatre. Un any més, la mostra de teatre Reclam farà 2 parades al poble i seran les úniques representacions a l'interior de la província. La 17a mostra de teatre Reclam comença aquest dissabte 15 de novembre i s'allargarà fins al 3 de desembre. El regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca, Òscar Tena, ha assistit a la presentació del certamen a Castelló. Vilafranca és l'únic poble de l'interior que forma part de la mostra. Així, el divendres 15 de novembre, la sala Carles Pons acollirà a les 22 hores la representació de Maria Pineda, Federico García Lorca, de la mà de la companyia 3.000 Ducados. La següent representació, sobre el mateix escenari, serà el dissabte 30 de novembre. En aquesta ocasió serà el torn de Chucho, de la Zafarina Teatre, a les 19 hores. La Biblioteca Matilde Salvador s'ha sumat a les celebracions del Dia de la Biblioteca. A més, en motiu de Tots Sants, s'ha fet una nova edició d'Espanta la por per donar a conèixer els monstres valencians. La Biblioteca Matilde Escuder de Vilafranca celebra aquests dies el Dia de la Biblioteca que se celebra cada 24 d'octubre des de 1997. La institució vilafranquina ha construït un poema per la igualtat en el qual els versos s'amaguen en globus de colors. A banda, coincidint amb la festivitat de Tots Sants, la biblioteca ha acollit un taller de disfresses i contes dins de la iniciativa Espanta la por del Museu Valencià d'Etnologia. L'objectiu segueix sent el mateix, fer que els xiquets i les xiquetes coneguen els monstres valencians i construïsquen l'imaginari de la por autòcton més enllà de les influències anglosaxones. Com ja sabeu, la Biblioteca Matilde Escuder de Vilafranca ja ve participant des de fa diversos anys amb la proposta que fa el Museu d'Etnologia Valencià i és per celebrar la festa de Tots Sants però amb els monstres nostres, no?
no tant en tot el que ens ve des d'Amèrica o des d'Europa del Nord, per celebrar la nit de les ànimes. I bé, apostem per donar a conèixer els nostres mostres a la biblioteca mitjançant llibres, mitjançant lectures, com avui hem pogut fer, i aquest any la proposta ens arriba, hem fet una exposició al museu anomenada Vestint la por, no? I la idea és, a través de les disfresses, puguem conèixer les mostres del nostre país. Per tant, avui el que hem fet, hem escollit el personatge de Queixalets, hem llegit el conte d'aquesta rondalla valenciana i després ens hem posat a fer feina i hem disfressat a les xiquetes que han acudit, perquè han vingut sobre xiquetes en aquesta ocasió, i bé, en algunes coses de reciclatge, altres que hem adquirit, hem pogut fer una disfressa per a la nit de les ànimes, que puguen eixir al carrer amb els nostres mostres. Així trobem l'home del sac, les bruixes, els donyets, la tarasca, la 40 maula, el dimoni o el caro. Sí, són els nostres mostres. Jo crec que l'home del sac potser sí que ha sigut el més conegut, però després la 40 maula, la Queixalets, el buitoni, els donyets, les bruixetes, sí que han estat ahí, no en la vestimenta i en el personatge tal com coneixem nosaltres a les bruixes que ens arriben de contes d'altres llocs o més del nord inclús d'Espanya, però sí que les tenim també així al nostre país. Per tant, n'hi ha que donar. També està l'home dels nassos, que tampoc no el coneixem nosaltres, però bé, ahir estem intentant tornar a replegar totes aquestes històries dels nostres avantpassats i que és important que els que venen detrás les coneguin. Aquest any es va fer un taller a la mateixa biblioteca on els participants van confeccionar una disfressa i el monstre triat per a dur a terme les activitats va ser Queixalets, personatge de la rondalla valenciana d'Enric Valor. Sí, hem oferit 2 dies per a fer un dia al l'home del sac, l'altre a Queixalets, i que els grups foren reduïts, no tant, més o menys unes 15 persones, ja que és molt més operatiu a l'hora de treballar. Sempre demanem que vinguin acompanyades d'adults, amb la idea de que això sigui un espai de convivència intergeneracional, que també donem a conèixer tant les activitats com les nostres tradicions als més menuts, però també als grans, que hi ha una generació que també ja pareix que ja va deixar de conèixer tots aquests personatges i ja vam entrar de ple a la festa que ens va vindre importada. Com sabeu, la biblioteca tots els mesos fem una temàtica i ara de cara a Tots Sants treballem el tema de la por. Entonces traem de la prestatgeria tots aquests llibres per a que tant adults com menuts puguen escollir a l'hora de contar i d'apropar-se a tot aquest món tan tètric que avui en dia s'ha convertit en una festa. Com va? Anar fent. Saps què m'han dit? A veure. Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. No me digues. I què diu? A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Cal recollir els excrements sempre. I cal que estiguem sensats a l'Ajuntament. I això? Com s'ha de fer? Mira, ves amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament
i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, infermaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. Com potenciar l'autonomia del major a través d'ajudes tècniques va ser el tema de la xerrada que va organitzar la residència de la tercera edat el passat dimarts. Potenciar l'autonomia de les persones dependents és moltes vegades un dels aspectes desconeguts dels seus cuidadors. Mostrar com treballar aquests aspectes va ser l'objectiu de la xerrada organitzada pel Servei de Teràpia Ocupacional de la residència de la tercera edat. Com en anteriors ocasions, la conferència anava dirigida a cuidadors no profesionals de persones majors en situació de dependència. La charla de hoy va a ser sobre ayudas técnicas y estrategias para favorecer la autonomía del mayor. Dependiendo de las necesidades de las personas que vengan a la charla, pues iremos enfocándola y dando diferentes estrategias. Pues hay ayudas técnicas que son materiales que favorecen pues la realización de las actividades de las personas mayores, y luego hay estrategias de cómo favorecer esa autonomía y hacer que los mayores sean más independientes o sigan haciendo lo que hacían antes. Així es van abordar tècniques des de dos punts de vista diferents, el físic i el cognitiu. També es va distingir en funció del grau de dependència del major, lleu, moderada o elevada. En l'apartat físic es va fer èmfasi en les transferències i les possibles eines amb què ajudar-se, bastons, caminadors o recolzadors ubicats en punts estratègics de la casa. Es va fer referència més al fet d'adaptar la llar al màxim segons les necessitats. Para las ayudas físicas, pues vamos a incidir sobre todo en las ayudas para las actividades básicas de la vida diaria, que son las del cuidado de uno mismo. Pues por ejemplo en la alimentación, pues utensilios para comer, el tipo de utensilios que hay, el tipo de platos que hay, el tipo de vasos que hay y todo eso. Pues, por ejemplo, el uso de ayudas técnicas para la deambulación, pues explicar el tipo de andadores que hay, el tipo de silla de ruedas, la elección de los mismos, dependiendo de para qué se vayan a utilizar, el tipo de persona. Pel que fa a les tècniques cognitives, es va parlar de xicotets recursos per fer recordar les coses i exercicis mnemotècnics. De las cognitivas, por ejemplo, dar estrategias para el vestido. Pues, por ejemplo, un caso de Alzheimer, con demencia moderada, con deterioro moderado, pues por ejemplo el colocar la ropa en orden inverso, para que ellos luego sepan colocársela en la parte que toca y que sepan lo que es. Sí, el grado de dependencia o la necesidad, porque puede haber patologías que sean que necesiten más ayudas cognitivas, por ejemplo, o que sean ayudas más ayudas físicas. I sobretot, allò que es va voler transmetre va ser la idea que en totes aquestes tècniques el major tinga una participació activa i no passiva. El fet de donar-ho tot fet no contribueix a la millora dels majors. Flores Muertas és la nova novel·la que explica un nou cas de Bartolomé Montfort, l'inspector vilafranquí més famós. El seu autor, Julio César Cano, la va presentar a Vilafranca el divendres. El divendres 1 de novembre, l'escriptor Julio César Cano presentava a la Casa Social el darrer cas de l'inspector Bartolomé Montfort, una nova entrega de novel·la negra, en aquesta ocasió titulada Flores Muertas. Es tracta de la quarta entrega de les investigacions d'aquest inspector vilafranquí. La primera d'elles va ser Asesinato en la plaza de la Farola. Aquesta vegada, Montfort haurà de resoldre el cas de la mort d'un cantant que apareix sense vida al camerino enmig d'un concert, aparentment per sobredosi d'heroïna. Com sempre, les coses no seran tan clares com semblen, i amb l'ajuda de la subinspectora Sílvia Redó i l'agent de la secreta Robert Calleja,
hauran d'aclarir un cas ple d'intriga i de girs inesperats. Doncs mira, com tu bé has dit, és la quarta entrega d'aquesta sèrie que al final va cada vegada sumant nous títols i que en principi va néixer com una història independent i que a poc el públic d'alguna manera va demanant cada vegada més títols. I bueno, Flores Muertas és com una volta de rosca més a lo que és la sèrie de l'inspector Montfort i en aquest cas Montfort té que lluitar contra un cas que aparentment pareix un cas de sobredosis d'heroïna d'un cantant que ve a actuar a Castelló perquè treballa toca en un grup molt conegut de Madrid i tal, però el cantant és nascut a Borriol i vol que l'últim concert de la gira acabi a Castelló i quan acaba el concert apareix mort en el camerino. Aparentment, des d'una història que pareix que tinga que ser una mort per sobredosis d'heroïna es complica la cosa i es va juntant en un cas que succeeix en el passat, en una cosa que toca directament així en el poble i tal, i que a poc aquestes dues històries se van confluint fins al final de la novel·la, on al final s'ajunten i es desvella tot el que acaba de passar. Una vegada més, el poble de Vilafranca està present a la novel·la, element indispensable en les aventures de l'inspector Montfort, elevat quasi bé a categoria de personatge. En Flores Muertas n'hi ha dues històries, una que passa en el present, podríem dir, i l'altra que succeeix en el passat, i la que és en el passat passa completament en Vilafranca. Vilafranca s'ha convertit ja en un personatge més per a les novel·les de Montfort. La veritat és que podia haver escollit qualsevol altra població de la província, però Vilafranca me pareixia un lloc molt emblemàtic i un lloc molt per a explicar a la gent de fora de la província. És molt curiós quan estàs fent una presentació en Valladolid i la gent te pregunta com és este poble i com està a prop de Morella, està a prop de Penyíscola, perquè és que al final és el que la gent coneix de nosaltres normalment i tal. Però crec que Vilafranca és un puesto en una autenticitat que segurament no tenen aquests altres pobles per la quantitat de turisme i per la quantitat de gent que va. Jo crec que Vilafranca s'ha convertit ja com en un personatge com si fos un personatge real per a les novel·les. Ja tampoc no entenc les novel·les sense que aparegui Vilafranca, perquè és com el lloc on Montfort s'amaga quan té algun problema. Així ve i encara que no se baixa del cotxe, però que només estiga en el cotxe i mira el paisatge, a ell li serveix per tindre idees per solucionar els casos. La presentació va comptar amb nombrós públic, la majoria ja coneixedors del gènere que cultiva Julio César i que no van marxar sense un exemplar signat de Flores Muertas. Aquesta és una mostra també a Vilafranca de l'auge que viu actualment el gènere negre. Ha sigut com un boom i la veritat és que sempre ha estat ahí, és un estil de novel·la que sempre ha agradat molt a la gent, des d'Agatha Christie o Arthur Conan Doyle, les novel·les de Sherlock Holmes, la novel·la negra o la novel·la policial sempre atrau al públic lector i sempre ha sigut un punt de partida per a un tipus de lector que d'alguna manera busca este llibre enigma, este llibre de saber qui és el que ha fet l'assassinat o qui ha comès el cas que estan els inspectors, la policia, intentant solucionar. De veritat que la novel·la negra té un auge molt gran últimament, hi ha hagut autors que s'han encarregat de posar-la molt amunt, però en realitat jo crec que sempre ha estat ahí. Jo crec que al final són com etiquetes, què és novel·la negra, què és novel·la policial, i al final en realitat jo crec que és que el lector, la gent del carrer, s'ha sentit atragut per aquest tipus de novel·les, li agrada llegir aquest tipus d'històries en les que necessita esbrinar qui és el que ha comès el cas i qui és l'assassí, és al final el que la gent realment busca. Els Quintos i Quintes 2020 van organitzar activitats per a grans i menuts el dissabte per la vesprada i per la nit. Ja fa algun temps que els Quintos i Quintes del proper any celebren la seva festa al Pont de Tots Sants. Aquest any també ho han fet així i, coincidint amb el pont, han organitzat una vesprada d'activitats més enllà de la mera discoteca mòbil de la nit. Els actes començaven a les 5 de la vesprada amb jocs infantils i premis per a les disfresses més terrorífiques. A les 6:30 s'iniciava un tardeo amenitzat pel grup Sarao
que ja va visitar Vilafranca les passades festes. La festa es tancava de matinada amb una discoteca mòbil. D'aquesta manera, els quintos i quintes del 2020 comencen la celebració dels 18 anys. Avui en dia, el significat d'aquestes festes ha canviat molt del d'antany, però encara es manté amb alguns canvis i amb la possibilitat de fer participar a les xiques de la festa. Desenes de persones es van apropar al cementeri el divendres per celebrar la festa de Tots Sants i recordar aquells que ja no estan entre nosaltres. El divendres 1 era festiu per la celebració de Tots Sants, una festa que omple els cementiris de gent per recordar els familiars i amics entre nosaltres. Així va ser també a Vilafranca. De bon matí es va celebrar una missa a l'església parroquial i al migdia al cementiri, oficiades totes dues per Salvador Prades, capellà local. Desenes de fidels es van apropar a escoltar-la al Camp Sant. Totes les làpides i tombes van ser netejades i decorades per aquesta celebració, i com cada any és quan el cementiri llueix la seva millor cara. A continuació, repassem els resultats dels equips vilafranquins a la secció d'esports. Derrota per 3-0 en l'amateur del Vilafranca al partit jugat a Orpesa davant l'equip de la localitat el divendres 1 de novembre. D'inici van jugar Adrián Monfort, Bruno, Héctor, Mateu, Nicolás, Iván, Adrián, Gil, Gavi, Pau, Jorge Porcar i Germán. També van jugar Alberto, Andreu, Manel i Sergi. Els dos equips van voler tindre el control de l'esfèric i l'Orpesa B va aprofitar els balons llargs i les pilotes parades. Després d'un córner arribaria l'1-0 al minut 10. Amb el pas dels minuts els vilafranquins van dominar i Germán va tindre oportunitats per empatar. Va mescar a l'eixida d'un córner quan un defensa despejava baix pals. A l'última jugada, a la primera part, falta lateral i Héctor marcava de cap, anul·lant el gol l'àrbitre que decretava una posició de fora de joc molt dubtosa. Quasi només començar la segona part, els locals feien el 2-0. Després l'Orpesa B es va defensar a mordre i els vilafranquins van tindre poques opcions amb accions de Planella i Angil. Els locals van jugar molt al contraatac i anotaven el 3-0 definitiu al minut 75. El proper partit serà el Cerrito davant el Canet el diumenge 10 de novembre a les 16 hores. El Club Frontenis Vilafranca B derrotava per 3-0 al Betxí en l'estrena de la nova imatge del frontó municipal, que ha canviat el color verd pel blau. Aquest equip continua líder a la segona divisió de Castelló. Alonso i Vidal guanyaven 12-14, 13-12, 10-6, Jesús i Martí 15-4 i 15-10 i Valentín i Marcel 15-8 i 15-12. L'equip A tenia doble compromís. Dissabte guanyaven 1-2 al Massora, Diego i Serafín guanyaven 8-14 i 9-11, perdien Jordi i Pedro 15-8 i 15-12, Victòria de Javi i Àlex 9-15, 15-10 i 6-10. Diumenge perdien 0-3 contra el Castelló A, 13-15 i 5-15, Diego i Luis 2-15 i 12-15 i Jordi i Víctor Monterde 8-15 i 9-15. El proper cap de setmana, el 9 de novembre, l'equip B jugarà a la pista la Rissa C i l'A rebrà el Villarreal. El passat dissabte 2 de novembre es disputava la cursa d'Inomania Trail de Cintorres. Va guanyar Mario Bonavista a la Igresuela amb un temps d'1 hora 37 minuts 23 segons. Va haver una nutrida participació de corredors de Vilafranca. David Prades quart, 1 hora 48 minuts 55 segons. Jaime Casanova 11, 1 hora 56 minuts 25 segons. Àlex Pons 14, 1 hora 59 minuts 43 segons. Dimas Pitar 15, 1 hora 59 minuts 45 segons. Enric Dols, lloc 27, 2 hores 15 minuts 17 segons. Fermín Albert, lloc 31, 2 hores 17 minuts 19 segons. Juanjo Falcó, lloc 53, 2 hores 39 minuts 28 segons. Fernando Monfort, lloc 54, 2 hores 39 minuts 32 segons. Juan Fernando Marquès, lloc 71, 2 hores 47 minuts 14 segons. Enric Vicente, lloc 72, 2 hores 47 minuts 15 segons. David Rubí, lloc 73, 2 hores 47 minuts 15 segons. Sebastián Gargallo, lloc 87, 3 hores 31 segons.
A la marxa, Javier Vives va ser quart, Rubén Deusdat cinquè, Carla Puig, lloc 31 i sisena juvenil, Francesc Fabregat, lloc 33, Rafael Montfort, lloc 52, Carla Fabregat, lloc 68, José Manuel Fabregat, lloc 69, Alicia Gracia, lloc 70, Clàudia Fabregat, lloc 102, Núria Fabregat, lloc 103, Rosa Montfort, lloc 161 i Laura Ortiz, lloc 183. El dia abans, divendres 1 de novembre, es disputava la primera edició del quilòmetre vertical de Cintorres. Va guanyar David Prades Montfort, Àlex Pons va ser tercer, Román Tena 8è, Iker García lloc 17 i Enric Dols lloc 18. Tanquem així el programa d'aquesta setmana. Els emplacem a d'ací 7 dies. Adeu i bona setmana.